I no deixem la política perquè a pocs metres d'on s'ha donat a conèixer el número 2 dels socialistes, just al peu del campanar, ara Reus també ha presentat en societat el seu número 3, Albert Pinyol. Lligat en el món de la via pública i l'urbanisme, Pinyol ha assegurat en el seu discurs que amb el partit municipalista volen detectar i solucionar els problemes del dia a dia de la població reusenca. Davant d'una trentena d'assistents a l'acte, el 3 d'ara Reus ha defensat el seu compromís amb el partit i amb la ciutadania de la ciutat. Pinyol, fill de l'exregidora Dolors Sardà, també proposa fer un pla director dels barris. Un pla, diu, que ha d'ajudar a millorar i optimitzar els equipaments de la ciutat. A peu de carrer detectarem, diagnosticarem i solucionarem els problemes que el dia a dia tot reusenc i reusenca pot tenir i es pot trobar. Obstacles de mobiliari urbà, de paviments, de clavegueram, d'imbornals. Hem de fer un pla director que englobi cada un dels districtes i cada un dels barris. Per tant, hem de fer un subpla director en cada un d'ells, perquè no és del mateix el barri del Carme que el barri Gaudí o que l'organització Blancafort o l'organització Alpinar.